L'empresa constructora de parets del Vallès Nadico ha finalitzat la construcció de la nau logística al solar de l'antiga fàbrica de Bimbo a Granollers, al polígon Jordi Camp. L'edifici ha suposat una inversió de 12 milions i mig d'euros i ara està disponible per llogar-se. Ocupa 11.340 metres quadrats i ha estat construïda durant 2 anys sota criteris de reducció de l'impacte ambiental i de millora de l'entorn. La imatge de les noves instal·lacions, com poden veure, contrasten molt amb les de l'antiga fàbrica de Bimbo, que havia ocupat aquest mateix espai entre el 1965 i el 2020. Finalment, van ser enderrocades durant el 2021.